Puig s'escapa, no dona la cara el senyor Puig. Quina notícia? S'amaga, tio, s'amaga com un covard. Surt com una rata per darrere. Ahí va, ahí va. Està fugint el senyor Puig, està fugint un cop més. Vinga per allà, va. Cuidado. Llobarro! Ha fugit com una rata, senyors. Fins la propera! Fins la propera!